al Simposi de Conglomerats i Geoturisme del Solsonès. És la primera excursió que fem aquí en el camí del Baix i és on es veu la boca de l'Avenc. Nosaltres, quan vam la primera vegada amb els pares, veníem de per allà, amb el caminet que hi havia des de Cavallera Baixa, i quan érem aquí no sabíem trobar exactament la boca. Vam sentir un pastor a l'altra banda, aquesta banda d'aquí, i vam cridar i ens va dir: pugeu una mica més amunt, més a la dreta, més a l'esquerra, i gràcies al Ramon Puigdentell, que tenim també la sort avui de tenir-lo aquí, doncs vam poder trobar la boca de la cavitat. Una cavitat que ja era coneguda, lògicament, pels amos de Cavallera Baixa, perquè havien amagat estris durant la Guerra Civil.